Ara fa unes setmanes feien públiques aquestes imatges, ho estan veient, són treballadors i pacients de l'Hospital de Bellvitge que ocupaven 3 plantes que s'havien de tancar durant l'estiu. Això ha coincidit amb un pic a urgències de la Vall d'Hebron, que s'arrossegava des de feia 15 dies, i encara un tercer element en conflicte, les versions contradictòries sobre una nova retallada de 56 milions d'euros als hospitals públics que el Departament de Salut ha desmentit. Per això hem volgut parlar directament amb els gerents dels hospitals de la Vall d'Hebron i de Bellvitge i també la Junta d'Urgències de la Vall d'Hebron i amb una representant de la Junta de Personal i d'una comissió no oficial de facultatius que s'acaba de constituir a Bellvitge. Senyor Alfredo García, gerent de l'Hospital de Bellvitge, ja ens saludàvem abans. Aquesta nova retallada, amb què es concretaria a l'Hospital de Bellvitge, per exemple? No sé si em pregunta per la retallada dels 56 milions. Jo el que volia aclarir és que volia desmentir absolutament aquesta retallada. L'Institut Català de la Salut i l'Hospital de Bellvitge pertany a l'Institut Català de la Salut, és un hospital que té el mateix pressupost que l'any passat. L'ICS, en el seu conjunt, té un pressupost que li tramés directament el Departament de Salut de 2.519 milions d'euros i l'Institut Català de la Salut reparteix aquest pressupost entre tots els hospitals de l'ICS, 8 hospitals, i entre tots els centres de l'atenció primària. I, per tant, aquest any l'Institut Català de la Salut i l'Hospital de Bellvitge, en concret, tenim el mateix pressupost que l'any passat. Aquesta és la informació de què disposem també nosaltres, informació que ens han facilitat aquest mateix matí, aquests 2.519 milions d'euros. Per tant, la vida a l'Hospital de Bellvitge continuarà igual que l'any passat, donat que es disposa del mateix pressupost. Disposem del mateix pressupost, evidentment. El que hem d'intentar durant aquest any és que les despeses de l'hospital s'ajusten a aquest pressupost. Històricament, o en l'any passat, aquest ajustament entre el pressupost disponible de l'hospital i la despesa realment executada de l'hospital no ha coincidit exactament i, per tant, l'objectiu d'aquest any és ajustar-nos exactament a aquests recursos disponibles que tenim a l'Hospital de Bellvitge. I aquest ajustar-nos amb què es pot concretar en el dia a dia de l'hospital? A veure, en el dia a dia, la realitat és que no es concreta en efectes pràctics reals sobre l'assistència dels malalts. El conflicte que s'ha generat a l'Hospital de Bellvitge fa un parell de setmanes és un conflicte que s'ha generat arrel de la posada en marxa del pla d'estiu. El pla d'estiu és un pla habitual en l'Hospital de Bellvitge, en la resta d'hospitals del sistema i en la resta d'hospitals d'altres comunitats i altres hospitals, i consisteix bàsicament en concentrar les necessitats dels malalts en menys recursos estructurals. El llit, que tant està en boca de tothom, el llit dels hospitals, si estem tancant llits o no estem tancant llits, el llit cada vegada té menys protagonisme, menys pes. És un element que ja no és clau en la determinació de la capacitat assistencial d'un hospital, per diverses raons. En primer lloc, perquè s'han desenvolupat al llarg del temps, per l'evolució de les tècniques diagnòstiques i de les tècniques terapèutiques, s'han desenvolupat alternatives a l'hospitalització. De manera que malalts quirúrgics que abans ingressaven en un llit d'hospitalització, molts dels espectadors que ens estan escoltant probablement hauran estat atesos amb aquesta dinàmica assistencial, no estan ingressats en un llit d'hospitalització i molts malalts mèdics que abans ingressaven són atesos sense ingrés en hospitals de dia, en unitats d'hospitalització domiciliària, etc. Per tant, el llit ha perdut aquest protagonisme. En el cas de l'Hospital de Bellvitge, a més, portem des de fa molt de temps, i en la resta d'hospitals em consta que també, amb una gestió permanent de l'estada mitjana. L'estada mitjana és exactament el nombre de dies que un malalt està ingressat a l'hospital. En aquest cas, a l'Hospital de Bellvitge aquest any portem una disminució d'un 10% de l'estada mitjana fins al mes de juny. El fet que, segons vostè, el llit hagi perdut protagonisme és sinònim de que poden fins i tot sobrar llits a l'Hospital de Bellvitge? No a l'Hospital de Bellvitge. Als sistemes sanitaris de tot el món, el nombre de llits dels hospitals van en disminució. Però no sobren. Que vagin en disminució no vol dir que sobren. És a dir, ningú vol estar ingressat en un hospital ni ningú vol estar en un llit d'un hospital. La gent vol que li donin l'alta i anar a casa. Tothom vol això. Però el fet que el llit no sigui protagonista, repeteixo, vol dir que sobren llits? És a dir, tota la gent que s'envia cap a casa no necessita aquell llit. Jo crec que l'important no és que sobren o manquin llits. L'important és com es fa la gestió d'aquests llits. El llit ha passat a ser un recurs estructural però flexible. És important que l'hospital tingui capacitat d'adaptació permanent
i els recursos humans que porten aquesta capacitat d'adaptació també, a les demandes variables que tenim al llarg de l'any en quant a la demanda de llits. I, per tant, aquesta és la gestió flexible que es porta a terme en tots els hospitals del sistema sanitari. Sí, però un espectador que ens està veient en aquests moments, si ell necessita un llit, té llit? Evidentment. Aquesta és la qüestió. La Teresa Fuentesaz és anestesista, membre de la Junta de Personal i de la Comissió de Facultatius que s'acaba de crear, com dèiem, a Bellvitge. Bé, vostès van demanar, ho comentàvem abans, la mediació del Parlament de Catalunya. Què està passant, segons vostè, a l'Hospital de Bellvitge? Bueno, a l'Hospital de Bellvitge estan passant moltes coses. Portem diversos anys de retallades. Aquest any ens havien informat que retallarien 11 milions i ara jo li pregunto directament al gerent quants milions té aquest any Bellvitge? Quants milions té Bellvitge de pressupost? L'Hospital de Bellvitge en aquest any té 900.000 euros més de pressupost que el pressupost de l'any passat. I a l'eixugar el dèficit de l'any passat? El dèficit de l'any passat, com he comentat abans, hi ha hagut una discrepància en el tancament de l'any passat entre el pressupost disponible i la despesa en la que ha incurrit l'hospital. Aquest és un deute històric que està... No, gerent, jo vull que em contesti. Quants milions té l'Hospital de Bellvitge? Doctora Fuentesaz, estic intentant respondre a la seva pregunta. No, milions. 200 quants milions té Bellvitge? A data d'avui tenim 280 milions d'euros pendents d'assignacions addicionals. Per exemple, hi ha un programa de cirurgia cardíaca que va presentar el departament fa unes setmanes que intenta incrementar l'activitat de cirurgia cardíaca en els 5 grans hospitals que tenim cirurgia cardíaca a Catalunya. Aquesta activitat incremental intentarà garantir que cap malalt de cirurgia cardíaca esperi més de 90 dies i vindrà amb recursos addicionals. Hi ha tractaments específics que hem d'assumir des de l'Hospital de Bellvitge, com el que és el cas de l'hepatitis C, que també vindran amb assignacions específiques. Per tant, el pressupost de l'hospital no és una dada fixa al llarg de l'any. Evidentment, quan acaba l'any, tenim una dada tancada, però és un pressupost que va evolucionant al llarg de l'any. A data d'avui tenim, en concret, 900.000 euros més que l'any passat. A data d'avui, però quan facin aquestes sumes i aquestes restes, al llarg de l'any, perdoni, ara li torno a donar la paraula, vostès creuen que acabaran tenint una mica més de pressupost que l'exercici anterior o potser una mica menys i això suposarà uns ajustos jo crec que potser no estaven previstos? Probablement una mica més. Una mica més. Derivat precisament d'aquestes activitats addicionals com les que esmentava de cirurgia cardíaca o de nous tractaments d'hepatitis C. Bé, el problema que tenim a Bellvitge és un problema d'any rere any. Aquest any, ara veurem amb el pressupost que diu el gerent, perquè aquest pressupost no l'hem sapigut fins avui. Es queda més tranquil·la, de tota manera? No, i ara li explicaré per què. No es queda més tranquil·la? No, nosaltres tenim... Però se'l creu? Ah, sí, evidentment. D'acord. El que no em crec és el conseller, perquè menteix en seu parlamentària. Aquest senyor no me'l crec. Però el gerent, de moment, mai ha dit una mentida. Per tant, me'l crec. Però jo li tinc que dir que tenim més d'11.000 malalts en llista d'espera. Que en aquests moments a Bellvitge tots els malalts, que són les 14 patologies en temps d'espera garantit, que també vull afegir com a metge que no tenen sentit en aquests moments el que hi ha gent 14 patologies amb temps d'espera garantit quan deixen les altres sense fer-se, però jo li puc dir que en aquests moments Bellvitge té 849 pacients que porten més de 3 anys esperant. De quin tipus de patologies? De tota mena de patologies. Patologies que no són, evidentment, vitals, perquè és evident que tots els professionals intentem que les patologies greus, fer-les les primeres, les patologies que no es poden diferir, no es poden diferir, per tant, s'han de fer les primeres, això és cert, però llavors queden tota una sèrie de patologies que són importants, que afecten a la vida dels ciutadans, que afecten a la vida dels pacients, que no les podem fer perquè no tenim pressupost. Llavors, a mi m'agradaria preguntar per què l'Hospital de Bellvitge és l'hospital més retallat de Catalunya. I això, no sé si el gerent ho podrà contestar, però si no, li pregunto directament al conseller. Per què l'Hospital de Bellvitge és el més retallat de Catalunya? Esperi, és que li vull dir 2 consideracions de l'Hospital de Bellvitge. És el que té més patologia complexa de tot Catalunya. I això ha sortit, el doctor Soleil, que és el gerent de l'ICS, ho ha reafirmat. El 37 i pico % dels nostres pacients són de patologia complexa, d'alt nivell.
Per mantenir aquest alt nivell de complexitat necessitem el pressupost. Ens estan derivant pacients de moltes zones i per poder-los atendre bé necessitem el pressupost. També necessitem el pressupost per mantenir un cos de guàrdia adequat a l'hospital. Ara tenim un problema gravíssim amb anestèsia i cirurgia. Què vol dir un problema gravíssim amb anestèsia i cirurgia? Tenim un anestesista i un cirurgià a partir de les 10 de la nit. I si vol, li explico el que va passar abans d'ahir a la nit i ahir al matí. Abans d'ahir a la nit estaven operant un abdomen agut, que vol dir un malalt que no es pot esperar, que s'ha d'operar de la panxa, i arriba un aneurisma d'aorta derivat de Vilafranca. L'anestesista estava a casa seva perquè a les 10 de la nit l'envien a casa. Un aneurisma d'aorta és una urgència vital moltes vegades immediata. Que, per tant, requereix que l'anestesista estigui allà. Allà. Igual que els bombers estan a la caserna, l'anestesista té que estar a l'hospital, esperi. Llavors, aquest... Pacient? No, aquest anestesista havia estat des de les 8 del matí fins a les 10 de la nit a l'hospital. Se'n va a casa seva i quan arriba a casa seva no puc dir-li l'hora que van arribar a l'aneurisma a l'hospital, però era a la nit. Aquell anestesista que està a casa seva dormint s'aixeca, es vesteix i se'n va a Bellvitge, depenent d'on visqui, pot tardar més o menys, a atendre una urgència vital, que jo soc anestesista, jo això ho he fet, i li puc dir que és un estrès impressionant a l'intentar que aquell pacient tiri endavant. No sé el resultat d'aquesta intervenció. I ahir al dematí, que aquesta també és una cosa que li tinc que dir al gerent, abans teníem un quiròfano per a les tardes, que ara han tancat els quiròfanos de tarda, pràcticament tots. Teníem un quiròfano de tarda on fèiem els pacients de traumatologia diferida. Això què vol dir? Que una persona que té un accident i s'ha d'operar de trauma, excepte algunes patologies, que és igual, no explicaré, no cal fer-lo immediatament, sinó que es pot posposar inclús 24 a 48 hores. Aquests malalts es feien amb un quiròfano programat el dia següent per la tarda, sense cap problema. Per estalviar aquest quiròfan, ara es fan al matí. I ahir al matí què va passar? Perquè va passar ahir al matí. Estaven operant una ròtula que era diferida i, a més, hi havia un altre pacient programat de trauma diferent que, evidentment, no es va fer, perquè alhora hi havia un xoc sèptic d'intensius que es necessitava fer una laparotomia, o sigui, obrir-li la panxa, i alhora hi havia una malalta de ginecologia amb un hemoperitoneo, vol dir que estava sagnant per la planxa i s'estava dessagnant. Llavors, tens un quiròfano ocupat amb una cosa que no tindria que estar allà, tindria que estar en un quiròfano programat. Per què s'està fent això? Per optimitzar recursos, per estalviar. Però hi ha moments que ja no es pot estalviar. A veure si ho he entès bé. Tornant al tema de l'anestesista, amb tot Bellvitge... Queda un anestesista i un cirurgià general a partir de les 10 de la nit. Aleshores, perdoni, però si a part de l'aneurisma arriba una dona amb un part que es complica... No hi ha parts a Bellvitge. No hi ha parts a Bellvitge. Altres patologies. Arriben 2 aneurismes per què podria passar. Sí, tampoc no hi ha ginecòleg de guàrdia, i això també ho tinc que dir. Pot venir una dona amb un abdomen agut que sigui un embaràs ectòpic. No hi ha ginecòleg, l'han de trucar a casa seva. Això és una urgència immediata, un embaràs ectòpic pot ser una urgència immediata. Sí, llavors li he de preguntar al gerent per què han deixat la guàrdia així. Amb tot el que hem sentit. A veure... Senyor García. La doctora Fuentes-Sanz, la veritat que has posat una casuística molt ampla de lo que passa a l'Hospital de Bellvitge. A l'Hospital de Bellvitge diàriament arriben aproximadament a urgències 260 malalts. Molts d'ells, evidentment, és un hospital, estic totalment d'acord amb algunes de les coses que diu la doctora Fuentes-Sanz, és un hospital molt complex, és un hospital d'adults només, no hi ha parts, és un hospital eminentment quirúrgic, més de la meitat de l'activitat que fem és quirúrgica, i per tant és un hospital d'alta complexitat. El 30 i pico per cent, 36% aproximadament de la patologia que es fa quirúrgica a l'Hospital de Bellvitge és d'alta complexitat. I per tant requereix de professionals experts, requereix de tecnologia adient i requereix de tots els mitjans i, evidentment, de tots els materials necessaris per atendre aquestes patologies. Tot això està finançat amb el pressupost de l'hospital perquè ho ha estat sempre. El sistema de pagament del sistema públic reconeix aquesta complexitat en el preu que paga a cadascuna de les activitats. Nosaltres portem també a l'hospital, hi ha hospitals més petits, la tarifa, el preu de l'activitat d'hospitals més petits és molt diferent del preu de la tarifa. Nosaltres estem a dalt de tot en el preu d'aquesta tarifa, del preu que ens paguen l'activitat que fem. I, per tant, penso que aquesta activitat complexa de l'Hospital de Bellvitge, que la comparteixo i crec que és un dels punts forts de l'Hospital de Bellvitge, té
un nivell de finançament suficient. I, per tant, la casuística de patologia que arriba a l'Hospital de Bellvitge cada dia és un món, és molt variopinta. Tenim una estructura de guàrdia de més de 100 professionals mèdics a l'hospital i uns quants més professionals localitzables que, quan es necessita, venen i que estan retribuïts per això també. Clar, ja sé que venen, però clar, a vegades les malalties... He posat el tema del part perquè potser és el primer que m'ha vingut al cap, donat que, mira, una servidora va anar de part sempre a les 5 de la matinada i d'urgència, no? Però vull dir, podria haver posat qualsevol altra patologia que no fos relacionada amb la ginecologia. El que em sorprèn és que amb Bellvitge, amb tot aquell edifici, diguis, a partir de les 10, entres, dius, hi ha algun anestesista? No. Hi ha programes de guàrdia de trasplantaments, amb un equip multidisciplinar en el que també tenim anestesistes. Les coses són molt més complexes de com les dibuixa la doctora Fonjosa. Jo el que li puc dir és que els anestesistes pensen que no poden atendre, i això ja fa molt temps que ho han dit, que no poden atendre bé, i els cirurgians també, perquè un cirurgià general pot salvar la vida d'un problema toràcic, d'un problema ginecològic, de qualsevol problema que sigui una urgència vital, però en necessitem dos. I ara estan un cirurgià general i entra un resident, truquen a l'altre, quan arriba, i es fa el que es pot. Llavors, s'està creant una situació d'estrès importantíssima a la Guàrdia. Bé, altres situacions d'estrès, perquè a tot això s'hi afegeix el conflicte de la Vall d'Hebron. El pic registrat a urgències durant 3 setmanes ha provocat el malestar de metges i d'infermeres. Justament en aquest servei s'ha aplicat un pla de millora que ha consistit, entre altres coses, en un espai anomenat àrea d'observació perquè els pacients no s'hagin d'esperar entre els passadissos. La Teresa Soriano és adjunta dels serveis d'urgències de l'Hospital de la Vall d'Hebron i vostès diuen que això no és una alternativa a l'ingrés. Què està passant exactament a Vall d'Hebron? El que està passant exactament a Vall d'Hebron, a part que sí que és cert que estem tenint una situació inusual d'un mes de juny que no és habitual en relació als anys anteriors, però no és un problema únicament d'aquest mes de juny, és un problema que es cronifica molt més que únicament aquest mes de juny. Vull dir, nosaltres portem ja més de 2 anys queixant-nos d'aquesta situació de saturació que tenim al servei d'urgències de l'àrea general de l'hospital. No és una situació nova, sí que és una situació que, evidentment, en els períodes, en els pics d'hivern i en situacions inusuals com la que estem vivint aquest mes de juny, això encara empitjora més, però de forma basal la nostra normalitat ja és una normalitat de sobrecàrrega assistencial. Nosaltres portem més de 2 anys que estem en una situació en la qual diàriament estem assumint a urgències un número de pacients que rati metge-pacient supera tot el que està d'alguna manera aconsellat per les directrius mèdiques que així ho estableixen. Perquè què passa? Quin és el temps que es dedica a això, a una urgència que arriba, a la següent visita? Com funciona? Quant de temps tenen vostès per pacient? El funcionament, clar, el temps que tu tens per un pacient depèn de quants pacients tens per atendre, perquè tu has de repartir el teu temps en funció de la demanda de pacients que tinguis. Quin és el problema? El problema és que si tu comences la guàrdia amb 60 pacients heredats, si a les 8 del matí ja tens una càrrega de pacients que estan pendents ja, potser d'un llit que, a veure, sí que és cert que hi ha una sèrie de dispositius que milloren la necessitat i que fan que no tots els pacients necessitin un llit a l'hospital, però no ens enganyem. Segueixen haver-hi pacients que la seva única sortida de l'hospital és passar per un llit d'hospitalització. Llavors, si tu quan comences a les 8 del matí ja comences amb una sobrecàrrega de pacients, doncs això representa que aquests pacients s'han d'atendre. I aquests pacients s'han d'atendre i, a més, has d'atendre el que t'arriba nou a partir de les 8 del matí. Llavors, nosaltres intentem garantir, evidentment, no és que ho intentem, és que ho fem, es garanteix l'atenció als pacients que ja tenim a l'àrea d'urgències, distribuïts tant a la part d'atenció inicial com distribuïts en aquestes àrees d'observació i, a més, atenem a tots aquells pacients que venen de nou sol·licitant la nostra atenció ràpida, que són els que realment nosaltres hem d'assumir
com a metges d'urgències. Amb l'estrès que això suposa també pel metge, perquè si a vostè que arriba a treballar ja acumula uns 30-20 pacients de l'horari anterior, ja d'entrada, més els que li toquen perquè acaben d'arribar, això suposo que és un neguit afegit. El senyor José Navas, com dèiem, és el gerent de l'Hospital de la Vall d'Hebron. Quin és, segons vostè, el problema que s'està produint justament en aquest mes de juny, que ara comentàvem que és atípic, potser per un mes de juny, però s'està produint aquest pic en les urgències? Bien, es necesario analizar el contexto general de las urgencias en el Valle d'Hebron. El Valle d'Hebron es un hospital de referencia que asume pacientes del territorio que tiene asignado y de toda Cataluña, y en algún caso incluso del resto del Estado. Diariamente se atienden 550 urgencias. Es el hospital de Cataluña que tiene más urgencias, 550. En el área de traumatología, el funcionamiento es adecuado. En el área materno-infantil, el funcionamiento es controlado y adecuado. En el área general y sobre todo en el área del paciente médico es donde aparecen estas presiones puntuales que exigen medidas extraordinarias. En condiciones normales, de estos 550 pacientes diarios, vienen 270 al área general. En invierno suelen venir unos 300 y, de acuerdo con el departamento, con el Servicio Catalán de Salud y los hospitales del entorno, se establece un plan especial para mejorar la derivación de estos pacientes. En el resto del año, la atención es debajo de la media normalmente, 260, 250. En junio ha habido un pico igual al de invierno, sin el dispositivo de invierno. Han trobat una explicació de per què s'ha produït aquest pic? Ha estat motivat per alguna cosa? No hemos encontrado ninguna causa epidemiológica y tal. Pero hay que precisar un tema. Probablemente, en el área general del Valle d'Hebron hemos visto un 3% más. No están disminuyendo las urgencias, se van incrementando, pero hay un aspecto distintivo del Valle d'Hebron. El Valle d'Hebron lleva, es un signo de distinción del Valle d'Hebron, 9 de los 10 grandes programas de trasplantes. Tiene el mejor, el más referente, el más activo de los servicios de oncología, de los servicios de hematología. Entonces, las urgencias generales del Valle d'Hebron no es simplemente un problema cuantitativo de si vienen 260 o 280, sino que tiene esta complejidad añadida de todos los pacientes de hospital de día oncológico, de programas de trasplantes, que requieren una atención inmediata y hay que crear circuitos especiales. Para mejorar esta situación, nosotros diseñamos un plan de mejora que tocaba todos los aspectos de la atención urgente. Mejoramos la clasificación. Ahora mismo, en 15 minutos, todo paciente que llega al Hospital General de Valle d'Hebron, a las urgencias, está recibido, registrado y clasificado por un equipo de enfermeras expertas que lleva la clasificación. Eso no existía, eso existe ahora y hay 3 cubículos y una dotación de 10 enfermeras para hacer esta clasificación. Después viene la fase de diagnóstico i orientació terapèutica que hace el equipo médico. I aquesta fase com funciona? Perquè aquí ens ho ha quantificat vostè en aquests 15 minuts i en el moment del diagnòstic... Esto le informaré. Ara anem, Cuando pasa, tenemos un equipo magnífico de especialistas muy bien formados y normalmente el tiempo de resolución medio, de esta exploración y orientación estratégica son 4 o 5 horas. Pero luego viene el tiempo de permanencia en urgencias, que es el tiempo que después de esta orientación hay pacientes que necesitan algunas exploraciones, que necesitan una observación y que necesitan la visión del especialista para ver el destino. ¿Qué hicimos para mejorar esta situación? En la comisión que diseñamos a este fin, y la doctora Rivero forma parte de ella, yo también, introdujimos toda una serie de cambios que eran demandas de los profesionales. Queremos mejor respuesta de radiología, más corta, mejor respuesta de laboratorio, más corta, para que el proceso no se enlentezca. Nosotros hemos dedicado preferentemente un TAC, que había retrasos muy importantes históricos, a urgencias y tratamos de mejorar el tiempo de respuesta del laboratorio de los especialistas. El tema no cabe aquí. Tratamos también de mejorar el confort, la intimidad de pacientes y familiares en urgencias.
Y cambiando la situación anterior, pasamos de una observación antigua de 30 camas a una observación moderna, que funciona como observación de ingresos, de 60 camas. De tal manera que hay una treintena de pacientes que antes esperaban en unas condiciones inadecuadas en urgencias y que ahora están en una unidad con las mismas características que unidad de hospitalización. Están los pacientes, están los familiares, tienen su baño y hemos mejorado. Señor Soriano, doctor Soriano, veig que va dient que no amb el cap. Si me permite acabar el circuito, y luego, en el plan, que eran 15 medidas, unas medidas importantes, era mejorar la derivación de estos pacientes. Interna a nuestras plantas y externas a los centros del territorio que colaboran con nosotros. Doctora Soriano, anava dient que no. Què? Bueno, jo he anat dient que sí fins un moment en el que les coses... Sí, per això li he donat la paraula. Hi ha tot un procés que és, com s'ha explicat, i que és així, i que realment ha suposat una millora, no només pels pacients, que jo crec que és fonamental, que són el nostre destí de tot el que fem, sinó també per tots els treballadors que estem allí dia tras dia. Però arriba un moment en el qual les coses no són ben bé d'aquesta manera. Vull dir, nosaltres intentem que la resolució del procés diagnòstic, de l'inici del procés terapèutic i de fer un pla amb aquest pacient sigui el més ràpid possible, que hi ha pacients que es poden fer en poques hores, hi ha pacients que requereixen un diagnòstic més ampli, requereixen tota aquesta sèrie d'exploracions complementàries que, com bé a dir el doctor Navas, s'han fet mesures per que aquestes exploracions siguin molt més àgils que eren fa uns mesos, i evidentment això sí que hem notat aquestes millores, però una vegada nosaltres hem conclòs el nostre procés diagnòstic i hem establert un pla amb aquest pacient, i aquest pacient el que necessita és un ingrés hospitalari, aquí nosaltres ens trobem que ens quedem... Aquí comença el nostre col·lapse. Perquè es queden a l'àrea d'observació, en aquesta famosa àrea d'observació que s'ha creat. Hem fet un triatge en 15 minuts, perfecte, hem millorat molt el que és l'atenció inicial del pacient, hem fet un procés diagnòstic que hem intentat que hagi sigut el més curt possible i aquest pacient necessita un ingrés. El que potser hem aconseguit fer en 6 hores representa que aquest ingrés es dona en 3 dies. Llavors, el pacient sí que és cert que està en una àrea d'observació, la major part del temps, intentem, els professionals que estem a l'àrea d'urgències, intentem que aquests pacients que porten més hores a l'hospital estiguin en comptes amb una llitera, amb un llit a l'àrea d'observació, però aquesta àrea d'observació és una àrea d'observació que està a urgències, que la portem als metges d'urgències i que els pacients estan en un servei d'urgències. Vull dir, si un pacient necessita fer exploracions complementàries pròpies de completar el seu procés diagnòstic, que és el que s'hauria de fer en una planta d'hospitalització, la logística del servei d'urgències això no ho permet. Sí que els pacients han millorat el seu confort, evidentment, l'àrea d'observació que tenim a dia d'avui no té res a veure amb la que teníem l'any passat, això és veritat que l'hospital ha fet un gran esforç en aquestes millores, però seguim tenint un problema de drenatge dels pacients una vegada el procés del metge d'urgències s'ha conclòs. Justament aquest matí el conseller de Salut, Boi Ruiz, feia una conferència en el Fòrum Europa, parlava de la complexitat que s'està vivint en l'àrea hospitalària amb totes aquestes accions de protesta que s'han viscut els darrers dies i comentava això. A tots els hospitals de Catalunya, des que jo tinc coneixement, es programen els llits durant tot l'any. I a les èpoques de menor demanda i de major demanda de vacances del personal, funcionalment es posen en disposició o no en disposició els llits pertinents. Treure aquest tema com un element de desmantellament, primer, és fer política de baix nivell. Segon, aquell que manté aquesta tesis, lamentablement, crec que no està a l'alçada de representar interessos sanitaris i, a més, crec que és molt poc honest utilitzar les emocions dels ciutadans amb arguments com aquest tipus. Tothom que necessiti ser atès a Catalunya al juliol, a l'agost, al desembre, al febrer, serà atès a Catalunya com ho ha estat fins ara. Doncs aquestes eren les declaracions d'aquest mateix matí, com dèiem, a la conferència que ha fet en el Fòrum Europa. Veia, senyora Fuentealsaz, que... A veure, mira, l'Hospital de Bellvitge té tancats en aquest moment estructuralment, que no es tornaran a obrir mai més, 180 llits. Això és cert, senyor Garcia? En absolut. El tancament que es va fer a l'Hospital de Bellvitge l'any 2011, coincidint amb una reordenació del territori i l'apertura de nous hospitals al territori, com va ser l'Hospital Broggi,
que es va agafar una part del territori que fins a aquest moment corresponia a l'Hospital de Bellvitge, aquest tancament va ser de 70 llits. Però, a més, en aquests anys, evidentment, derivat de l'apertura d'aquest hospital, al servei d'urgències de l'Hospital de Bellvitge hem reduït l'activitat en 30.000 urgències anuals. 100 malalts menys arriben cada dia a l'Hospital de Bellvitge. I això, efectivament, genera una disminució d'aquesta necessitat de llits. Des d'aquest tancament de 70 llits al 2011 no hem produït cap tancament estructural ni cap a l'Hospital de Bellvitge. És a dir, aquest estiu es tancaran llits o no es tancaran llits? Sí, que es tancaran llits, Es tancaran llits. I aquests llits que es tanquen es tornen a obrir al setembre? És que crec que estem parlant de coses diferents. No estem parlant de coses diferents. Mireu una cosa. És l'hospital més retallat, és l'hospital que han tancat més llits. Estem ubicats en una zona on hi ha una població que està patint la crisi d'una manera brutal, que hi ha pobresa, i la revolta que hi ha hagut a l'hospital no l'han fet els treballadors. I no és una cosa laboral. L'han fet l'Associació de Veïns de l'Hospitalet, les associacions de veïns de l'Hospitalet i del Prat. I si mireu les fotos i les imatges, veureu que hi ha molts més ciutadans de carrer que no pas professionals. Jo voldria també traslladar una altra qüestió encara, si és cert que es desviaran intervencions menors a mútues, com per exemple, m'estic referint, Mútua de Terrassa, ACPIO o d'altres. Jo voldria aclarir, si em permeteu, un aspecte que crec que és important. El sistema sanitari públic de Catalunya, a nivell hospitalari, després tenim tota la xarxa d'atenció primària, a nivell hospitalari està format per 8 hospitals de l'ICS i per més de 60 hospitals públics concertats a Catalunya. Aquest és el model hospitalari català. I, per tant, es poden desviar... I, per tant... No, perdona. Pregunto. Doctora Fontelsant, em deixa terminar... Deixa acabar, doctora. Sí, però hi anem acabant ja perquè se'ns està acabant el temps. I, per tant, a nivell territorial es fa una gestió global d'aquestes demandes comptant amb tots els dispositius hospitalaris del territori. Nosaltres no és que desviem malalts a cap hospital, sinó que es fa una atenció integral de les demandes de llista d'espera de tots els malalts. L'Hospital de Bellvitge, com l'Hospital de Vall d'Hebron, és un hospital complex. Tenim molta relació amb els hospitals del territori, normalment de menor nivell. Ens deriven molts malalts, i aquests malalts també són tornats a l'hospital de referència quan es passa la fase aguda de la seva malaltia. I, per tant, compartim professionals amb aquests hospitals. Tenim serveis compartits, serveis mèdics compartits amb aquest hospital. Per tant, estem fent un abordatge territorial de la patologia. No tenim, evidentment, cap intenció privatitzadora de res. D'acord. Tornant per uns moments, com que abans parlàvem de la casuística de l'Hospital de Bellvitge a la nit, per curiositat, l'Hospital de la Vall d'Hebron, entenent que cada hospital té la seva complexitat, ¿cuántos anestesistas té a la nit? Tiene 5, pero es que el hospital de Vall d'Hebron tiene 3 áreas diferentes. D'acord, no, només era... El área de trauma, el área materno-infantil, l'àrea general. Jo vull afegir, perquè tinc que contestar al gerent i vull que em digui sí o no. Ahir vaig parlar amb els cirurgians de l'hospital. Estan derivant varios a l'Hospital Plató, privada y no del territorio. Están derivando histerectomías de ginecología. No, dígame que no, y mañana iremos a hablar con todos los jefes de servicio. Están derivando hernias y colecistectomías, y tengo el número de las que derivan. Des de la direcció de l'hospital no tenim cap relació amb cap hospital que no siguin los que ens relacionem asistencialment. ¿Y quién está mandando a los pacientes de lista? Están llamando desde admisiones, gerente. Lo sé positivamente. Me lo han dicho. A ver... Los cirujanos estan indignados. I jo què vaig anar a demanar ahir al Parlament? Què vam anar a demanar ahir al Parlament? Perquè això ho vull dir clarament. Primer, que no es retalli el pressupost de Bellvitge perquè no es pot aguantar, que jo ho van dir al mes de maig als caps de servei. I la segona cosa, que tot el pressupost que es deriva a la privada pura i dura, Plató i Sagrat Cor, que es doni a l'Hospital de Bellvitge, i els cirurgians de l'Hospital de Bellvitge farem aquests pacients que són pacients que no es fan més baratos a la privada, els podem fer nosaltres pel mateix preu, i són pacients que no requereixen hospitalització. Podem obrir els quiròfanos i fer-los. Gerente, ¿podemos hacerlo, sí o no?
Evidentment Si que... nos dan el presupuesto lo podemos hacer, ¿verdad? Pues esto es lo que pide Bellvitge. Doncs el senyor García acaba de dir que tenien una mica més fins i tot de pressupost. Esperem que s'aconsegueixi. Gràcies a tots per haver-nos acompanyat. Ha donat molt de sí. Encara hauríem pogut parlar de moltes més coses. Crec que tots coincidim, tots els aquí asseguts en aquest sofà, que volem mantenir aquest altíssim nivell de la sanitat pública catalana, de la qual ens en sentim molt i molt orgullosos. Jo només voldria afegir un missatge de tranquil·litat. Jo crec que aquests conflictes estan molt focalitzats i voldria transmetre un missatge de tranquil·litat a la ciutadania. Com deia el conseller, tots els malalts seran atesos, se'ls farà tot el que diguin els doctors, evidentment, perquè els gerents i els no diagnostiquem i no prescrivim res. I, per tant, voldria transmetre aquest missatge de tranquil·litat. Gràcies, repeteixo, a tots per acompanyar-nos. Nosaltres fem 2 minuts de publicitat i continuem. Fins ara.